El 57% de les operacions immobiliàries que es fan a Terrassa són de lloguer. De les 7.816 transaccions signades l'any passat, 4.452 van ser de lloguer i 3.364 de compra-venda, un 82% d'elles de segona mà. És el segon municipi de la comarca amb més transaccions per habitant, només per darrere de Sant Cugat en el cas de lloguer i de Viladecavalls en compra-venda. Les dades s'extreuen de l'informe anual de l'habitatge al Vallès Occidental que publica l'Observatori del Consell Comarcal. Als extrems, el pes de lloguer frega el 70% a Sentmenat i Sant Cugat, però queda per sota del 30% a Viladecavalls i Vacarisses. Terrassa és el sisè municipi de la comarca amb el preu mitjà de compra-venda més baix, 2.084 euros per metre quadrat, per sota de la mitjana comarcal, que és de 2.375. Sant Cugat és on l'habitatge de compra és més car, 4.433 euros per metre quadrat, i més que triplica el de Badia, 1.335. Comprar un habitatge l'any passat a Terrassa era un 8,4% més car que el 2021, un increment només superat per Sant Cugat i Matadepera. En els darrers 5 anys, l'habitatge de compra s'ha encarit un 33,5% a la ciutat i un 20% a la comarca de mitjana. Només ha baixat el preu a Badia un 15,7% i a Vacarisses un 2,1%. Un habitatge de lloguer costa de mitjana 650 euros al mes a Terrassa. Els municipis més cars, que superen els 1.000 euros, són Sant Cugat i Matadepera. A Badia costa només 283 euros, la meitat que el penúltim de la llista, Rellinars, amb 500. La mitjana comarcal és de 763 euros. A Matadepera i Vacarisses, el lloguer ha augmentat un 24% des de 2018. En canvi, ha baixat un 10,4% a Badia i un 2,1% a Rellinars. En aquests 5 anys, el lloguer s'ha encarit un 16% a Terrassa i un 11,3% a la comarca. En un any s'ha encarit un 8,9% a la ciutat. Segons l'informe del Consell Comarcal, els vallesans dediquen el 28,8% dels seus ingressos a l'habitatge, ja sigui pagant la hipoteca o el lloguer.